La ciutat comptarà el 2015 amb 10 nous espais de joc infantils, un per districte, i renovarà una part dels 800 que en total hi ha a Barcelona. Així ho preveu el Pla de Racons Infantils, elaborat pel govern municipal, que vol promoure el joc a l'aire lliure i potenciar la convivència entre generacions. Sabem que important és aquesta possibilitat de combinar les generacions, potser el gran repte pendent de la nostra ciutat, que s'assegui l'avi o l'àvia amb la gent que tenim al voltant d'entre 40 i 50 anys, amb les persones que en tenen 30, amb les criatures petites, tots participant d'un espai de lleure, un espai de qualitat. De fet, el pla contempla la possibilitat d'incorporar espais d'ús mixt, en els quals avis i nens puguin desenvolupar activitats lúdiques i esportives en un mateix àmbit. En una primera fase del pla renovaran 44 àrees de joc infantils. En moltes s'introduiran elements associats a les noves tecnologies, com els codis QR o aplicacions específiques que permetran conèixer aspectes com la història d'aquella zona o la dels seus arbres. En una segona fase, desenvolupant el proper mandat, es renovaran 220 àrees de joc més, que a partir d'ara portaran el nom de racons infantils. Hi ha una voluntat de fer que la gent s'identifiqui amb aquests racons, que són els seus racons, està bé. I volem que sigui una qüestió, això, molt sentida per tothom. Una altra de les actuacions previstes és la tematització d'alguns racons. Així, per exemple, a l'àrea de jocs de la plaça Sant Miquel, a Ciutat Vella, s'instal·laran figuretes i construccions inspirades en la girafa Ona, el personatge de la il·lustradora Roser Capdevila. D'altra banda, el pla també preveu crear zones pensades especialment per a adolescents, amb jocs adaptats a la seva edat, com ara tirolines.